I com és que ha volgut representar l'infanticidi del Dia de la Dona? Des de sempre, perquè quan entres en contacte amb l'infanticidi te n'adones que és un drama escrit per una dona, és un drama rural, escrit per una dona, la protagonista és una dona, només hi ha una dona a l'escenari i penso que és un homenatge a la dona d'aquella època, les dones que patien, segons quines circumstàncies potser no vivien tant d'aquella mena, d'aquella manera, però també és un homenatge, fer-la, per mi, és un homenatge a la Víctor Català, la valentia que va tenir d'escriure el que va escriure. Per mi és una gran valentia. I després un homenatge a totes les dones que pateixen per circumstàncies X, que els costa respirar i que els costa viure. I hem de dir que és un text del 1898, per tant, a part de l'homenatge a la dona, que és a dir, ets una actriu, soc una directora, també, un text d'una dona, parla del moment en aquella època, de com vivia la dona, de quin rol tenia la dona en la societat, del pes del patriarcat sobre la dona, però també parla de com estimava la Nela, no? I també sobretot de molt de les pors, i com aquesta por bloqueja a moltes dones a fer alguna cosa que no farien mai, no? En aquest cas la infanticida, el fet que fa. I jo crec que és força actual també en això.